Em dic Neus Freixas, Villaró, sóc emprenedora i ofereixo serveis terapèutics, tant personals, laborals, com esportius. Sóc educadora social de base i sempre he estat treballant amb empreses d'educació social o de caire educatiu. Aleshores, jo sentia que tenia la necessitat de poder oferir a les persones espais on els pogués acompanyar i orientar des d'un lloc més terapèutic. Fa cosa d'un any o una mica més d'un any que vaig fer el pas per sentir-me amb més llibertat i des d'aquí vaig poder expandir molt més els recursos i els serveis que donava. Talent and Life Gestalt Coach és el projecte des d'on jo ofereixo serveis de teràpia Gestalt, serveis de coaching laboral i coaching esportiu. Per una banda, els meus clients són sobretot gent particular que necessita que se'ls acompanyi en algun àmbit de la seva vida. Després també ofereixo formació tant per ajuntaments com per empreses. Ser coworker en el coworking de Vidreres, primer de tot el que m'ha ofert és tenir el meu despatx, un punt fixe, on jo poder oferir els meus serveis. Té una aula que és una aula de reunions i de formacions que jo també la utilitzo per passar consulta. El fet de que hi hagin altres professionals aquí també em genera poder donar a conèixer els meus serveis i generar sinergies.